Meravella, però val la pena, que apostem, com dèiem també, l'arxiu, la història i les incògnites per resoldre el poble. I ara gaudir a fer creuetes i a veure qui resol més respostes. Això mateix, segur que... Sí, les... Estàs escoltant? 150, però si us sembla, parlem una mica d'aquesta iniciativa, aquests secrets de... Jo sempre m'allau també crec. Hi ha molts factors que... Jo diria... El carrer Major dona molta guia al centre, perquè el carrer del comerç i que vincula molt més al comerç que no anar tenint contínuament oficines. Com dèiem, en aquest joc que ens proposen sereu els comerços, les botigues que tindreu aquests plafons, o bé informatius, o bé amb la resposta de l'aparador, i òbviament que hi ha l'aparador de Paloma, que fins i tot ja per Nadal l'esperem, però sempre, quan hi ha canvi de temporada, l'esperem. Tot el que és el tema calçat, com cuideu?